Molt bé, doncs bon dia a tothom. Fa molta il·lusió que us apunteu a aquesta hora per fer ioga, tots plegats, encara que estem lluny, és un camí que fem junts i m'agrada molt. La classe d'avui va dirigida a mobilitzar-nos i envigorar-nos per al dia. Aleshores, és una classe que podeu repetir pels matins o una secció. Són totes les meves asanes favorites per realment posar el cos a punt, despertar tota la musculatura, envigorar i activar els òrgans perquè puguin fer la seva funció de manera eficient, activar tota la zona abdominal perquè tota la nostra mobilitat i coordinació origini d'aquí i no estem perjudicant o lesionant altres zones del cos, com la zona lumbar. En fi, és genial començar el dia així i ja començar amb una consciència del cos. Doncs això, necessitem una màrfaga i sempre va bé tenir un bloc i també una manta. Farem algunes coses, si no ho teniu, doncs ja també anirem fent modificacions. També volia dir que m'agrada que tothom gaudeixi molt de la classe, aleshores sempre vaig posant modificacions, però amb això vull promoure un ambient no competitiu, que som els més competitius amb nosaltres mateixos, no? Sempre tenim aquesta veueta d'arribar allà, he de fer això. Hem de deixar tot això fora. Has de trobar on ets, el que et va bé, i treballar amb això, i estar content amb això, i acceptar. I quan acceptem això és quan tot es transforma i ens ho passem bomba. I si et resisteixes i estàs amb l'ego i vols fer no sé què, doncs realment no t'ho passes tan bé. Doncs començarem aquí a la màrfaga, asseguts, farem... Sí? Vale. Començarem asseguts aquí a la màrfaga. Podem tenir... Recordeu que és important tenir l'esquena recta i neutra. Si per estar així us costa la flexibilitat i els malucs no tenen aquesta obertura i per estar així asseguts esteu corbant l'esquena, això posa pressió als discos de l'esquena i no és bo. Aleshores, ens posem alguna cosa aquí al cul, aleshores sí que amb el cul més aixecat que els genolls sí que és molt més fàcil tenir aquesta esquena recta. Sí? Bé, doncs aquí podem tenir una cama creuada davant de l'altra, Sukhasana. I el que estarem fent és Kapalabhati Pranayama, que és una respiració que també es diu Breath of Fire, respiració del foc. I la inspiració i la expiració, exhalació, ocorreix a través del nas. I l'important aquí és tot el moviment que fa la zona abdominal. És a dir, inspirem pel nas i a l'exhalar és un cop molt fort que tot de cop buides tota l'aire que hi ha en la cavitat abdominal i és com empenyar els òrgans una mica cap a l'esquena. Aleshores és com un bombeig, una activació de tots els òrgans vitals que tenim aquí, tots ben protegits, i aquest cop sec de deixar anar, després naturalment tornes a omplir d'aire i aleshores la inspiració és quasi bé ni penses, és natural, perquè clar, has creat aquest buit amb l'exhalació així tan forta, i en lloc de pensar tota l'estona en el nas i la respiració que estic fent aquí, intenta enfocar-te amb el moviment de la panxa. És a dir, proveu ara vosaltres un moment, i jo vaig parlant. Si poseu les mans sobre la panxa, quan doneu aquest cop sec, noteu que tota aquesta contracció de tota aquesta musculatura.
Si poseu les mans a la panxa, fixeu-vos, quan estem fent això, en què realment estem fent aquest moviment de la panxa amunt i avall, i la respiració vindrà totalment sola. Aleshores farem 2 cops. Farem un cop a un ritme més lent i un altre més ràpid. Aleshores, inhalem aquí. Molt bé, i relaxem. I notareu que s'arriba a una certa fatiga, és realment una manera d'activar la zona abdominal bastant energètica. I aleshores ara farem el mateix, però una mica més ràpid, com una respiració en menys d'un segon. I evidentment aneu al ritme que us vagi bé. Comencem, tanquem els ulls, inspirem. Si ara poseu les mans a la panxa notareu que està tot supercalent, superactivat. És una manera també molt bona de reforçar la zona abdominal sense que intervingui l'esquena. Molt bé. Doncs d'aquí ara anem a posar-nos aquí al màrfega, l'esquena al terra. I aquí posarem els peus a l'amplada més o menys del maluc, els peus sota els genolls, i com si les cames fossin parabrises, sense aixecar els peus al terra i sense aixecar els glutis al terra, tot el possible, està clar que un s'aixecarà una miqueta més que l'altre, anem fent parabrises cap a una banda i cap a l'altra, suaument, no? Continuant notant aquesta rotació, activant aquesta zona abdominal. Ara, gràcies a aquest gir, a aquesta rotació que estem fent aquí, també estem escalfant la columna vertebral, l'esquena. Ho pots compaginar amb la respiració per assegurar-te que estàs fent una respiració profunda. Molt bé, i ara ens quedem en una banda. I si aquí estàs bé, et quedes aquí. Pots agafar la cama de sota, el peu de sota, i el poses per sobre del genoll que està amunt, en el meu cas és el dret, i t'ajuda a entrar una miqueta més en aquest gir, en aquesta rotació, i pots mirar cap a l'altra banda. Molt bé. Una miqueta més de parabrises. I ara deixem anar cap a l'altra banda, a la banda dreta. Un cop més, si us va bé, aixequeu el peu dret, el poseu sobre el genoll esquerre i mirem cap a la banda esquerra. Diem bon dia a tota aquesta zona dorsal. El peu dret, si esteu fent això, el peu actiu per protegir el genoll. Molt bé. I d'aquí tornem peus al terra, cama dreta, peu dret sobre la cuixa esquerra, portem la cama esquerra cap a nosaltres, potser podem posar les mans al voltant de la cama esquerra i aquí fem una miqueta d'obertura del maluc i el glutis dret. Podem fer fins i tot balancejos, una banda cap a una altra. Aquí modificacions, si voleu anar una mica més intens, aquí podem agafar aquesta cama i estirar la cama esquerra.
Aquí canviem de cames, ara peu esquerre aquí amunt, mans agafant la cama dreta, relaxem el coll, relaxem les espatlles, uns petits balancejos, un cop més, els que voleu, ens podem agafar aquesta cama esquerra, com si fos aquí un bebè, i estirem la cama dreta. Tornant a aquesta respiració profunda. Molt bé. Ara d'aquí anem a activar encara més els abdominals. Si teniu el bloc, agafeu el bloc, el poseu entre els dos peus. Si no teniu bloc, no passa res. Cames amunt. I aquí posem les mans aquí a la panxa. Ens fixem que hi ha una miqueta d'espai aquí a la zona lumbar. No us estic demanant d'empenyar la zona lumbar que tot toqui cap al terra. Sí que guardem aquesta curvatura natural del cos, però us demano de posar les mans aquí sobre la panxa perquè ara que estarem fent treball d'abdominals per assegurar-nos que al jo baixar a les cames la panxa no fa cap amunt, sinó que és com si m'estiguessin posant un corset de que estic fent tota aquesta... la zona abdominal està treballant com cap amunt. Aleshores, jo al baixar aquí les cames a uns 30 graus o així, noto que tinc tot l'apoyo de la zona abdominal, la zona lumbar ha quedat igual i torno a pujar aquí dalt. I torno a baixar i torno a pujar. Si això és massa, l'únic que has de fer és doblegar una mica els genolls. I evidentment, pots posar els peus al terra i descansar. Un parell més. Ajuda a fer l'exhalació quan portem les cames cap a nosaltres. Coll relaxat, mandíbula relaxada, que a vegades estem fent una cosa nova i de seguida tot aquí es contractura i es tensiona, un somriure ens assegura que estem aquí relaxats. Molt bé, dobleguem cames, deixem anar el bloc, agafem la cama dreta, estirem la cama esquerra i aquí podem fer una mica de rotació, també estimulant tota aquesta zona limfàtica, tots aquests ganglis que estan aquí en les ingles també, ajudar-los amb la mobilitat per fer la seva feina. Aquí, si voleu, es pot fer una mica més intens, posant el bloc sota el sacro i pots entrar en aquesta estirament una miqueta més intensament. Canviem de cames, ara aquí la cama esquerra i suaument una miqueta de rotació. Molt bé, doncs una miqueta de balanceig, amunt i avall. Aquí potser ens quedem un moment en Manasana. Si això és massa, podem posar els peus aquí. Els peus no, els braços. Molt bé, i relaxem. Molt bé, a mi als matins m'agrada d'anar del terra, anar pujant. Ara anirem a tabletop, que és taula. Ens posem de genolls i mans. Sí, recordem aquí l'alineació, que tenim les mans sota els canells, sota les espatlles, els genolls sota els malucs. Molt bé, i aquí començarem amb un parell de cat and cows, de respiració, extensió
i extensió de l'esquena. Inhalem aquí, extensió. Exhalem, barbeta cap al pit. Inhale. Exhale. Aquí podem aprofitar i fer rotació de les espatlles cap enrere. Rotació cap endavant. Continuem d'aquesta manera fent tot aquest moviment de la zona abdominal. Molt bé. I aquí tornem a la zona neutra. Sí? És una zona neutra de l'esquena. I aquí anem a passar fil dental a les nostres espatlles. Agafem el braç dret i el posem entremig de la cama esquerra i el braç esquerre i apoyem el cap contra el terra, aquí. Aquí important que al fer això encara tinc els malucs al mateix lloc, o sigui, de cintura cap a baix continuem com si estiguéssim al tabletop d'abans, a taula. Les cames aquí al darrere estan paral·leles, els genolls estan igual, no estic enfonsant més un maluc que l'altre, estan tots dos igual a la mateixa alçada del terra. I tinc aquí el cap relaxat, no estic forçant la zona cervical perquè realment estic apoyant bastant més amb l'espatlla dreta. I si això no és el cas, si esteu forçant les cervicals perquè esteu posant molt pes aquí al cap, això simplement significa que heu de posar una manta o alguna cosa sota l'espatlla dreta per estar una miqueta més aixecat i aleshores el cap pot estar més relaxat. Molt bé. Els que voleu aquí agafem aquest braç esquerre i el deixem penjat aquí darrere. Podem agafar la cuixa, la samarreta. Aquí aquests twists, aquestes rotacions són molt bones per activar tot el sistema digestiu. Aquí també podem afegir la cama esquerra en direcció a la mà dreta, que ens fa obrir-nos encara una mica més cap a aquesta banda de l'habitació. O potser la cama es queda aquí, o us quedem on estàvem. Allà on us vagi millor per gaudir més de les coses bones que té aquesta asana. L'espatlla dreta està activa, empenyant contra el terra, no estic aquí simplement enfonsada aquí. Està activa, empenyant contra el terra, la zona abdominal també està activa. I ves jugant, repassant el cos. Quines són les zones més actives, quines són les més passives? Les actives que m'estan dient. Les passives s'estan relaxant i gaudint de tots aquests nutrients que estan prenent ara gràcies a les actives. Portar la consciència al cos. Mà esquerra aquí a terra. Anem a fer cat and cow 2 cops més. Inhale. Exhale. Inhale, extend. Exhale, chin to chest. I ara la mà esquerra per aquí dins. Si us va bé, braç dret penjat aquí al darrere, podem agafar la cama esquerra. I podem afegir la cama. Jo aquí no puc, que tinc la paret massa a prop. Molt bé, estirem el braç dret, el posem al terra i amb això ens ajudem a aixecar-nos aquí dalt. Bé, alguna cosa més aquí al tabletop. Anem a fer bird dog. Aquí, molt important, aquesta esquena neutra, tornem a recordar aquesta manera aquesta alineació, que és molt important, no volem tenir les mans més amunt o més al darrere, tot el pes repartit en tots els dits de les mans, totalment oberts, i d'aquí ara, extensió del braç dret, amb tot igual, vale? Això no vol dir que ara m'enfonso aquí, no, tot igual, aquí la zona abdominal activa per protegir la zona lumbar, vale? Ens podem quedar aquí
o podem afegir la cama esquerra, dits del peu molt actiu mirant cap a baix, tot això molt actiu, la zona abdominal ho està fent aquesta coordinació d'una línia recta de mà a peu, i d'aquí tornem a fer el cat en cao. Inhalem aquí, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, una més, inhalem, exhalem, inhalem, una respiració aquí profunda, mà al terra, genoll a terra. Anem a fer l'altre costat. Extensió del braç esquerre, extensió de la cama dreta. Inhalem aquí. Exhalem. Inhale. Exhale. Al teu ritme, assegurant-te que els malucs estan tots dos mirant al terra. És a dir, quan vaig aquí, no m'estic cobrint aquí a fora, sinó que sempre estic aquí, aquesta esquena neutra. 2 més. Quan arribes aquí, és com aquest Kapalabhati que hem fet abans, no? Que ho deixes tot anar. Aquí aguantem un moment. Happy thoughts, pensaments positius, és temporal, com tot el demés. Mà baix, genoll a terra. I Balasana, Child's Pose. Reconeixent que tan important és envigorar i posar-nos a punt i tenir tot aquest foc per afrontar les coses del dia, com també tenir aquest punt de reflexió, de saber observar-nos. Doncs Balasana, nota el teu cos. Molt bé. Doncs d'aquí anem a Downward Facing Dog, poder invertida. Sí, i aquí doncs, ens anem apropant cada vegada més a posar-nos totalment de peus. Aquí pots fer una mica de moviments i rotacions amb els peus, per dir bon dia als isquiotibials, als bessons, les articulacions del turmell. Fins i tot agafem la cama dreta i la portem cap al darrere. Tornem a mirar avall, posem el peu a terra, agafem l'altre, la cama esquerra, portem aquí al darrere. Diem bon dia a aquesta altra banda de l'habitació. També estirant aquest costat esquerre del cos. Molt bé, tornem aquí i aquí. Tots dos peus al terra. Cliquiri, claquiri, cliquiri. Aquests sorolls són meus. Molt bé. Doncs aquí recordem les orelles alineades amb els braços. Si us canseu molt aquí, fixeu-vos que igual esteu bastant aquí al davant. I és tan fàcil com doblegar una mica els genolls per poder portar tot aquest pes aquí al darrere. I això treu molt pes als canells, molt pes als braços. Molt bé. I d'aquí inspirem i en exhalar, poquet a poquet, anem caminant els peus aquí al davant. Intenta tenir les palmes de les mans contra el terra, doblegant els genolls tot el que necessitis, fins que arriben aquí, aquí dalt de tot. I pots penjar la planxa sobre les cuixes i ens deixem penjats aquí. Un moment.
Bé, d'aquí posem les mans als isquions per assegurar-nos de que són els isquions, els glutis i les cames que ens estan aixecant i no ho estem fent des de l'esquena. Notes tot, el moment que portes la teva atenció aquí ja ho fas bé, no ens hem de preocupar de res. Molt bé, i arribem aquí. Ara tornarem a fer aquest Uttanasana, aquest forward fold que acabem de fer, però ho farem com vam fer l'altre dia, que és amb la manta, per activar tota aquesta zona del sistema limfàtic, que és genial i necessitem per reforçar el sistema immunològic tan important aquests dies. Doncs fem un rotllo amb la manta aquí. Aquí el que estem fent és que estem posant aquí el plec, no? O sigui, just per sota la panxa, o sigui, ens volem assegurar, no? Que la panxa està com per sobre d'aquest rotllo d'aquí. Igual ho he de fer més petit o més gran. Vale. Jo ara noto que la panxa la tinc per sobre. Sí? I aquí, Utkatasana, chair pose, cadira. De fet, és més fàcil així amb el rotllo que sense. M'estic apujant bastant aquí amb el rotllo i és justament el que vull, aquesta compressió de la zona baixa abdominal contra aquesta manta. Molt bé. D'aquí, mans en Namaste, spinal twist to the right, aquí anem a la dreta. Aquí els dos peus estan igual, les cames paral·leles, no estic enfonsant una sobre l'altra. Sí? Aquí tornem a Utkatasana i ara cap a aquesta banda esquerra. Altres coses que es poden fer aquí són els braços així o mans en Namaste. Molt bé. Mans aquí al terra, un altre cop. Molt bé. Mans als isquions, a poc, de cames ens anem aixecant. I ara ens quedem aquí un moment en Tadasana. Tanca els ulls i nota com tota la circulació comença a fluir un altre cop en tota aquesta zona en la qual hem posat tota aquesta compressió. Nota aquesta estabilitat que dona aquesta asana de Tadasana, mountain pose, muntanya. Tenim tots 4 punts del peu, 4 cantonades. No són els dits del peu, són les 4 cantonades aquí. Ens estan estabilitzant al terra, l'esquena està neutra. Això voldrà dir segurament una miqueta de microflexió als genolls. No volem estar aquí així, sinó el còccix cap a dintre, la zona abdominal activada, els braços relaxats, la barbeta segurament una miqueta més avall del que pots pensar. No? És un bon moment per recordar-nos de la manera neutra que hauríem de tenir la barbeta i el cap, que molt sovint tenim la barbeta aquí amunt, sempre causant tensió i desgast a aquesta zona cervical. No? Mirant pantalles, mirant no sé què. Jo que soc baixeta mirant cap amunt per poder parlar amb la gent. Doncs, en aquests moments durant el dia que et poses com petits recordatoris d'observar-te d'això, recorda aquesta postura. Molt bé. Doncs avui farem un parell de salutacions del sol. Per començar, anem aquí al davant de la màrfaga. Sí? Aquí al davant de la màrfaga, tornem a aquesta Tadasana. Posa mans en Namaste aquest cop i dedica els propers minuts d'aquesta classe, la resta d'aquesta classe, alguna cosa per tu avui.
o alguna cosa pels altres. Però dedica aquest esforç, perquè malgrat tot això ho fem per millorar nosaltres, realment és un camí que fem en comunitat, que fem junts. D'aquí inspirem, mans amunt, extensió, però aguantant aquesta neutralitat de l'esquena, però ara aquí dalt no vaig aquí, sinó que aguanto aquesta neutralitat de l'esquena, exhalem, des d'aquí ens anem doblegant cap a baix, amb aquesta esquena neutra, fins a arribar aquí, no? Com a uns 90 graus, d'aquí mans a les cames, inhalem aquí amb una mirada molt neutra, molt suau, exhalem, doblegant les cames tot el que necessitem, mans al terra, anem aquí al darrere, a planxa, plank pose, chaturanga. Sí, aquí, anem a aguantar aquí un momentet, activant aquesta zona abdominal. Fixeu-vos que la zona abdominal, les espatlles estan molt actives, no estic aquí enfonsada, estan molt actives, la zona abdominal activa. Si necessiteu, sobretot aquest primer, podem passar els genolls al terra i així us podeu enfocar en tota aquesta estabilitat de les espatlles. D'aquí inhalem, a l'inhalar anem una miqueta aquí al davant, fent com un somriure de les clavícules aquí al coll i a poc podem posar els genolls al terra, a poc, amb l'exhalació anem baixant fins al terra. D'aquí cobra, a poc anem amunt amb les cames actives, estem empenyant amb la panxa contra el terra més que empenyant amb les mans, és a dir, fins i tot amb les mans les podries treure d'aquí, t'ajuden simplement una miqueta, des de molt de carinyo amb la zona lumbar de l'esquena aquí, un més, i amb l'exhalació tanquem els peus cap a dintre, t'ajudem dels genolls per tornar al downward facing dog. D'aquí inhalem, a l'exhalar caminem cap aquí al davant, inhalem, esquena neutra, exhalem, deixem anar, inhalem, extensió dels braços cap amunt, recordem que estem aixecant-nos amb les cames, exhalem, samastitihi. Molt bé, anem a fer una més d'aquestes. Inhalem, extensió dels braços cap amunt, exhalem, dobleguem els genolls tot el que necessitem per anar baixant aquí fins a una esquena neutra. Inhalem, exhalem, mans al terra, peus al darrere, plank pose. Inhalem aquí, exhalem all the way down. Inhalem, cobra, exhalem, tanquem els peus cap a dins, ens ajudem a través de Balasana per arribar a Downward Facing Dog. Molt bé, doncs espero que ja us trobeu una mica escalfats, una mica activats. Molt bé, d'aquí inspirem, en l'exhalar anem caminant aquí cap al davant. D'aquí inhalem halfway, exhale all the way down. Inhalem, aquesta vegada ens quedem en Utkatasana, chair pose. Molt bé, notem aquestes cames activant-se aquí. Molt bé. I de chair pose ens obrim al guerrer 2. Al guerrer 2 tenim el peu dret aquí al davant, el peu esquerre al darrere. Estic més o menys a uns 90 graus, no estic ni aquí, ni estic
aquí amb la cama extesa. Estic aquí. Molt important que el genoll estigui just sobre els dits del peu, no tinc la cama cap aquí o cap aquí endarrere. Això ens protegirà el genoll. També aquí aquest còccix interioritzat, perquè d'aquesta manera tinc la zona abdominal molt activa, no estic aquí així. Imagina que és com si haguessis de passar entre dos parets, no? Parets així paral·leles primes, doncs intentes tenir que càbigues perfecte entre aquestes dues parets. Tenim una alineació de taló-arc, aquí a l'arc del peu del darrere, i una vegada tenim tot això, també ens adonem que estem posant pes i força en tots els dits del peu d'aquí al darrere, fins i tot el petitó també està fent la seva feina. Una vegada tenim tot això, podem afegir els braços. Aquesta és la guerrer 2. Sembla super simple, no? Però quan estàs aquí un moment et comença a parlar, la cama dreta comença a tremolar. Aguantem això un moment. Sabent que això és temporal. Quan tens una situació difícil, et fas petit i et vols sortir o et fas gran. Et fas gran i saps que és temporal i et fa créixer. Molt bé, d'aquí guerrer a la invers. Al fer-ho, la cama d'aquí al davant es queda exactament igual que estava abans, no la porto més cap a mi. Sí, ens quedem allà on estàvem. Molt bé, i d'aquí extended side angle. Els que voleu una mica més, podem posar aquí dos braços. Molt bé. A poc anem estirant la cama dreta. I ara Trikonasana, triangle pose, triangle. I aquí va molt bé tenir un bloc per assegurar-nos que realment estem fent tota aquesta... És més important quedar-se aquí i realment fer tota aquesta obertura, aquest treball excèntric que estem fent aquí d'aquesta dorsal, no? Que per aquest apego que tenim a tocar el terra, de posar-nos aquí així, no? Doncs no, és totalment obert aquí. El bloc és perfecte, són els millors amics en tot això. Podem mirar aquí dalt, si això et va bé, o si notes que això et dona tensió al coll, doncs mira cap a baix. Tot està bé. Molt bé. Doncs aquí dobleguem la cama dreta, deixem anar el bloc. Ara anem a fer una miqueta de bombeig del cos amb una miqueta de respiració. Farem una pose que jo he après de la meva instructora de ioga, que m'agrada molt, que no sé lo tradicional que és, però m'agrada molt. Es diu skater pose, és com si estiguéssim fent patinatge, no? Aleshores, tenim aquesta cama, aquest peu a uns 45 graus, sempre el genoll alineat amb aquests dits del peu, i d'aquí tinc els braços, no? Com la. Doncs aquí tinc els braços sobre aquest genoll dret, aquí així. I ara anem i fem l'altre costat. El mateix, el skater pose, però ara en aquesta banda. I ara tornem aquí. I ara seguiu, farem una respiració amb aquest flux, amb aquest vinyasa que acabem de muntar aquí.
Inhalem, braços amunt, estirant les cames. Exhalem. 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 Inhale here. Exhale. Inhalem tota aquesta energia del dia que necessitem avui. Exhalem tot el que necessitem de tot el d'abans. Inhale. Una més. Molt bé. I d'aquí ara ja estem aquí per fer el darrer dos en aquesta altra banda. Ara ja sabeu l'alineació, fixeu-vos en tots aquests detalls per protegir la nostra musculatura, la nostra esquena. I quan estigueu preparats, afegim els braços. I torna a aquesta dedicació que has pensat abans en Tadasana. I malgrat la teva cama esquerra t'està parlant ara, encara pots mantenir-te ferm en això que has decidit. Molt bé. D'aquí al revers. Reverse warrior on the right hand side. I de reverse warrior, mà esquerra a l'esquena. Side angle pose. D'aquí recordeu, teniu diferents opcions. O podem posar tots dos braços. O els que voleu, podem fer un bind aquí. Hi ha diferents opcions amb els braços. La més simple, aquí. Penso que aguantarem aquí fins que em recordi de la propera cosa que hem de fer. No, ja me'n recordo. Estirem la cama esquerra. Trikonasana. Sí, doncs recordem que aquí ens podem ajudar del bloc. Realment, amb el braç dret, amb la mà dreta, és com si estiguéssim intentant canviar una bombeta aquí dalt, molt activa, les cames actives, tot la zona abdominal, tot això. Molt bé. Dobleguem la cama esquerra i tornem al skater, ara aquí a l'esquerra. Inhalem primer i inhalem. Molt bé. I aquí tornem davant de la màrfaga a Utkatasana, on hem començat. I relaxem Tadasana. Molt bé, d'aquí farem un últim flow de peus i ja ens posarem al terra per acabar la classe. Doncs aquí tornem un moment
al guerrer 2 i ja són dues poses que hem vist abans, el guerrer invers i el side angle pose, però ara també el farem amb la respiració per ajudar a aquesta mobilitat, a la limfa, al sistema circulatori, tot que vagi funcionant. Doncs, més important que on van els braços i tot, al igual que hem començat la classe amb aquest pranayama i ens hem enfocat només en el moviment de la panxa, fixeu-vos aquí en tot el que està fent la panxa per la zona abdominal per poder donar aquesta mobilitat d'un lloc a un altre. Aleshores, comencem aquí en revers, per aquesta vegada en lloc de posar el braç aquí, ho fem sense assistir-nos. El braç està aquí, inhalem aquí, exhale, side angle, sense assistir-nos amb el braç. Inhale, exhale. Al vostre ritme i sobretot fixant-vos en la zona abdominal, en tot el tiba mafruixam que ha de fer allà dintre per poder donar aquesta mobilitat, aquesta coordinació. Molt bé. I d'aquí anem a humble horse, cavall humil. I d'aquí aixequem el peu dret, el taló dret i el baixem a l'esquerra i el baixem tots dos. Els baixem. Molt bé. I ara anem guerrer 2 a la banda esquerra. Inhalem aquí. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Recorda de portar la teva atenció a la zona abdominal, comença treballant per ajudar-te a fer tot això. I d'aquí aquesta vegada prasarita, cames esteses, els peus una miqueta de rotació interior per afavorir aquesta rotació interna de les cuixes així cap a dins i d'aquí amb una esquena neutra baixem fins on continuem amb aquesta esquena neutra, pot ser aquí simplement o pot ser, amb això ja noto isquiotibials de tot, jo em quedo aquí, perfecte. Els que voleu una miqueta més, anem baixant. Podem ajudar amb el bloc, o pot ser t'arribi les mans, no? A poc vas trobant allà fins on pots anar. Sobretot aquí les cames és el que està actiu. L'esquena està relaxada, el cor relaxat, pots moure la mandíbula, tot. Molt bé. I d'aquí anem al terra i això ho pots fer baixant una miqueta més els peus fins a arribar aquí o doblegues genolls, com vulguis, ens trobem aquí. Al terra, amb les cames obertes fins a l'angle que vagi bé. I d'aquí tornem a agafar aquest bloc i ens tirem cap endavant, o potser ens quedem aquí, amb això ja tenim una esquena neutra. Molt bé. I malgrat ara anirem més a poc i serà més de relaxació, no deixis entrar totes les llistes de coses a fer i totes les històries. Encara poden esperar-se una mica més. Gaudeix de tot el que has generat aquí. Aquí fins i tot pots fer una miqueta de moviment baixant una espatlla i després l'altra. Molt bé, doncs ens ajudem
doblegant els genolls, les cames. I aquí ens trobem aquí al terra. I aquí farem pont, bridge pose. El podem fer assistit, que aleshores és genial, és una preciositat de relaxació. Pots posar, el bloc té 3 posicions d'alçada, no? Té el més alt, després té entremig i després té el més baix. Doncs entre el més baix i el del mig normalment acostuma a funcionar bastant bé. Aquí sota el sacro i ens quedem aquí. Les espatlles m'estan recolzant molt més que el meu pes està recolzat sobre les espatlles, evidentment el bloc, els peus, els braços estan empenyant cap a baix, però en cap cas tinc tensió a la zona cervical, a no ser com jo, que tinguis una cua, els cabells, ho he de moure. Perfecte. Doncs aquí enfonsa't sobre aquest bloc. I els que voleu, a la propera exhalació, portem el cul més amunt per pont, bridge pose. Si voleu, podeu treure el bloc, intercalem els dits aquí, apropant una espatlla contra l'altra. I aquí pots relaxar els glutis. El moment que relaxes els glutis, te n'adones que afluixes i treus tensió de la zona lumbar. Assegurant-te que tens una bona allargada aquí al coll, que no està encongit. Molt bé, i baixem a terra. I d'aquí, tal com hem començat, final spinal twist, rotació última. Ara aquesta vegada fem una mica diferent, agafem la cama dreta, creuem de cames i portem les cames cap a l'esquerra, mirem cap a la dreta. Canviem. Sempre que fem transicions, recorda de portar l'atenció a la zona abdominal, perquè sigui això el que ens fa portar les cames amunt, creuem les cames un altre cop, i ara cap a la banda dreta. Si els genolls no arriben al terra, es pot posar un bloc a sota, i aleshores tens una miqueta més d'apoyo i et pot ajudar a relaxar-te més en aquesta rotació, que és el que estem intentant fer. No estem intentant que el genoll arribi al terra, estem intentant donar espai a tota aquesta zona d'aquí al darrere, perquè malgrat sempre tenim associat que són els músculs que ens donen mobilitat, realment és l'espai en el cos que ens dona mobilitat i els músculs estan allà per iniciar aquesta mobilitat, per donar el mecanisme per fer-ho. Però si no hi ha espai no podem fer aquest moviment. Aleshores, gaudeix que estàs nutrint aquests espais, que els estàs fent més grans amb la respiració i amb aquesta mobilitat. I no t'apeguis tant a arribar al terra amb el genoll o el que sigui. Molt bé. Zona abdominal activa. Portem les cames amunt. I ara sí, ens estirem per Shavasana. Contents, satisfets, que ens hem preparat pel dia. Els braços poden estar estesos als costats. Pots fins i tot posar Mukasana a les cames, el que et faci sentir més còmode. Va molt bé també tenir una manta, ara potser passis una mica de fred perquè ens hem estat movent, poses una manta per sobre per poder gaudir d'uns minuts aquí, de tornar a la teva intenció, mirar com hi tornaràs durant el dia.
Queda't aquí tot el temps que necessitis, tot el temps que et sembli bé, gaudint d'aquesta parada del temps i de l'espai. I els que ja voleu començar amb el dia, ens trobem aquí asseguts, amb un somriure, un cop més contents d'haver-nos dedicat a aquest moment, d'haver-nos dedicat a aquest espai, amb el namasté, amb agraïment, d'enfocar-nos en lo positiu i sobretot de tenir confiança que la vida sempre ens donarà tot el que necessitem per ser feliços, de no enfocar-nos en les coses que no ens van bé. Si no tenia aquesta fe, i com tenia aquesta fe, doncs, com que ja estem fins i tot agraïts que ja ha passat totes les coses bones que ens volem que ens passi. Amb aquest estat de gratitud i gràcia. Namasté. Que tingueu un dia preciós.